Repito. Rari izquierdo. Què és el professor de...? Castellà. Llengües clàssiques. Vale, comencem amb la primera pregunta. Som-hi. Qui l'ha segat, que el bati. Com? Que el bati. Que el reculli o no? O que... Això, però imagino que és el jo me lo guiso, jo me lo como. Bufar i fer ampolles. Doncs que és molt fàcil, no? Bufar i fer ampolles és que és molt fàcil. Aquesta se la sap tothom. Això és una cosa facilíssima, això és bufar i fer ampolles. Anar lluny d'osques. La veritat és que no l'he sentit mai, però suposo que... No ho he sentit en ma vida. No sé què vol dir això. Equivocar-se o enrotllar-se amb alguna cosa que no toca, pot ser? Anar equivocat. Anar equivocat. Ara comencem amb les faltes d'ortografia. El tant va sense T. No, aquí tant és sense T. L'última és tinc que fer allò. Home, això ho sap tothom. Haig de fer jo. Sí. Haver de. Tinc que no es diu, és he de, ho vaig. Moltes gràcies. De res. Ole!